El Club Rugby Tarragona és el protagonista del Canal Esports. Volem parlar, com deia, un dels convidats abans d'entrar en directe de rugby, i ho volem fer coneixent les seves inquietuds, quin és el present d'aquesta entitat que vol impulsar especialment la base i quins són els trets també de cara a les properes setmanes. Per això saludem el vicepresident social del club, que és l'Àngel Domínguez. Com estàs, Àngel? Benvingut. Gràcies per convidar-nos al teu programa. Per xerrar de rugby, que ho deies ara fa un instant abans de pràcticament entrar en el programa, no? Sí. Se parla poc de rugby. Sí, bueno, nosaltres fem tot el possible per tenir repercussió als mitjans de comunicació i bueno, ens brindes l'oportunitat i esperem aprofitar-la al màxim. Amb tu i amb la Mireia Castells, que és la coordinadora de l'escola, en parlarem. Mireia, com estàs? Benvinguda. Bona tarda. Molt bé. Quin moviment hi ha al voltant del rugby Tarragona en aquest cas a nivell d'escola, que m'heu comentat aquests dies que voleu fer especial incidència perquè esteu aconseguint d'alguna manera captar l'atenció de molta gent, no? Bueno, l'escola crec que és la secció del club que actualment és la que fa tirar i la que espitja totes les activitats del club. Hi ha altres seccions també, però a l'escola doncs, és on hi ha més moviment, és on es fan més viatges, on es fan més sortides a jugar a l'estranger, bueno, diferents activitats. I llavors doncs, també remarcar que des de fa 5 o 6 anys que es va començar amb 10 nens, ara en tenim ja 40. I bé, tots aquells nens que van començar fa 5 anys ara ja formen l'equip infantil i l'any que ve sortirà l'equip cadet, vull dir que a mesura que van creixent doncs anem omplint totes les categories i és per això que és important que vagi creixent l'escola. És com fer castells, això, Àngel, per assegurar el primer equip, que en aquest cas seria una figura de l'enxaneta, però ha de ser la pinya en aquest cas, no? Sí, nosaltres fins fa uns anys érem una parella d'amics que vam començar tots junts a jugar i va arribar un moment que vam dir si això ha de seguir endavant per molts anys hem de focalitzar tot l'esforç a la pinya, com tu dius. I la pinya són aquells nens que comencen des de 5 anys a la categoria de babies fins als 11, que són els alevins, i bueno, i esperem que sigui, ara som 40 i que creixi molt més perquè podem fer un gran castell. A Mireia, costa molt treballar en un esport com és el rugby, primer, com deia l'Àngel, no? Perquè se'n parla més aviat poc i la imatge que a vegades sempre comentem es té d'aquest esport segurament no és la més correcta, no? Sí, el pitjor, el tema més negatiu és la imatge que la gent té del rugby, però és que realment si et pares a fixar de lesions o joc violent, al futbol n'hi ha moltes més, sobretot joc violent, perquè amb el rugby, bueno, el tema de les normes està molt pautat per l'àrbitre i es respecta molt a l'àrbitre, vull dir, i doncs comparat amb altres equips la filosofia del joc és diferent. Llavors, doncs, crec que és la falta de coneixença que en té la gent, però és un esport que, bueno, tots els nens que han començat, ben pocs ho han deixat, perquè els enganxa. Si em permets, I tant. Jo voldria afegir una cosa al que diu la Mireia, no? Clar, és un esport que és molt... Aquí els implica més són els pares i és un dels grans esforços que fem nosaltres. I és precisament com venen aquests pares que descobreixen un nou esport, un esport en el qual no és que es penalitzi, però bueno, sí, es podria dir que es penalitza l'individualisme. O sigui, es motiva 100% al joc en equip. Sí que hi ha campionats a Catalunya que hi ha resultats, però és el de menys, vull dir, tot gira al voltant de trobades on els resultats és el de menys. Primer és la formació, no? I és la formació 100%. A més integra gran varietat de criatures, no? De nens, nenes, vull dir, per indistint, i a més, sí, com hi ha el bàsquet que té la gent alta, tal, no, aquí hi ha gent de tot tipus, no? I no hi ha cap problema físic que t'impedeixi accedir a la pràctica del rugby. Parlant de base, Mireia, quin és el contacte que pot fer la gent, les persones que ens estan veient i que ho voldrien provar, no? Però que coneixen el Club Rugby Tarragona però no saben exactament què és el que han de fer, no? Doncs hi ha un e-mail que és info@rugbytarragona.com on poden adreçar-s'hi i dir, doncs mira, ens agradaria provar que el meu nen o la meva nena vingués a entrenar. Llavors nosaltres de seguida els contestem, els diem els dies que entrenem i els llocs i tot això i cap problema. I ja et dic, doncs quan els nens ho descobreixen s'hi enganxen, vull dir, és una cosa, no ho sé què té. I el que deia ell de les individualitats
és que el rugby és un esport, és l'esport d'equip, jo diria, perquè potser amb el bàsquet un pot ser l'estrella de l'equip, fer les jugadetes i fa 40 punts. La responsabilitat de fer el punt. Sí, i fa 40 punts en un partit i guanya això del partit, o en un futbol també. Però amb el rugby, si no jugues amb equip, no fa res per molta estrella que siguis, perquè al final un contra 15 és impossible. El col·lectiu per damunt de tot. Sí. Per cert, Àngel, que ara ens deia la Mireia, ens aportava aquesta adreça de correu electrònic per les persones que es puguin sentir interessades per la pràctica del vostre esport. Dintre de poc, aquesta és la vostra previsió, tenir un local, tenir una infraestructura, em comentàveu abans de començar el programa, creixent a poc de forma sostenible sense tornar-se bojos, no? Sí, ara estem acabant de confeccionar un nou projecte de club, en el qual està inclòs una nova seu social, serà una miqueta algo més que una nova seu, algo més que una seu, vull dir, serà també un restaurant, alguna cosa més que involucri més a la gent, no? Que pugui viure més la gent allà. Però això és una petita part de tot el que estem preparant. Estem preparant un nou projecte de club, algo que canvi radicalment amb el que estàvem fent fins ara. On fins i tot hi hagi professionalització dels punts dels llocs més importants dins del club, no? De gestió i de formació, sobretot. Res de jugadors, no seria més que res de gestió de formació. I és un gran projecte, però ara som més de 140 socis, som una massa social que ja comencem a gaudir de gent suficient per poder fer projectes d'aquest estil, i comencem a tenir prou equips com per realment necessitar una estructura d'aquest tipus. Tenim ja els 4 equips que tenim en categoria d'escola, des dels 5 anys que t'he comentat abans, ara tenim l'equip infantil, l'any que ve hi haurà l'equip cadet, l'equip femení, semifemení, que ja està entrenant hores d'ara, i esperem mantenir els 2 equips sèniors que vam tenir aquest any, la temporada passada. I clar, això mereix una gestió amb cara i ulls, no? I això és el nou projecte que estem muntant ara per ara.